cada any des de Cervelló surt una evocació de la figura del president Tarradellas. Una evocació que ens permet no només recordar la seva figura humana i política, sinó que ens convida a projectar una mirada crítica sobre el nostre propi capteniment institucional, prenent la seva trajectòria presidencial com a punt de referència.